Vale, vinga, tornem a ser aquí. Vale, el següent exercici consistirà en que heu d'esbrinar una sèrie d'endevinalles, vale? Són endevinalles típiques, vale? Llavors, us les diré diverses vegades, perquè hi ha un buit, i, bueno, com que teniu el vídeo, també les podeu apuntar, o a mesura que jo les vaig dient, apuntar-les. Aniré poquet a poquet, vale? I llavors es tracta de que endevineu les que podeu, I m'agradaria, pues, això, que la que sabeu m'ho feu saber d'alguna manera. Per exemple, aquesta seria l'endevinalla 1, no? Pues em dieu, la 1 és tal, la 2 és tal, la 3 és tal cosa, d'acord? Vinga, començo. Primera endevinalla. Diu així. Pel que porta molta pressa, m'obro i tanco i dono pas. Com que ja t'he dit qui puc ser, crec que m'endevinaràs. Què serà? Doncs vinga, torno a repetir i dono temps perquè l'apunteu si voleu. Vaig poquet a poquet. Vinga. Pel que porta molta pressa, m'obro i tanco i dono pas. Com que ja t'he dit qui puc ser, crec que m'endevinaràs. Què serà? Diu, com que ja t'he dit qui puc ser, o sigui, aquí em sembla que dona una pista. Vale? Doncs vinga, va, vull les respostes. Va, vinga, animeu-vos i dieu-me què pot ser, com us he dit abans. Si, per exemple, em contesteu pel WhatsApp o del que sigui, em diu, l'endevinalla 1 és tal. I jo us diré si està bé o malament, vale? I si està malament no passa res, continuem buscant i buscant, vale? Vinga, anem-hi. La següent. Aquesta és més curteta. Diu, té braços, coll i punys i no té mans, cap ni ulls. Què és? Torno a repetir. Aquesta és endevinalla 2, la segona. Diu, té braços, coll i punys i no té mans, cap ni ulls. Què és? Ta-ta-tan. A veure si aquesta la sabeu també. Vinga, la següent. Vinga, aquesta serà la 3, també és curteta, i diu, tinc a la boca una dentadura. Em poso a cantar si les dents em belluguen. Ta-txan, què serà això? Torno a repetir, poquet a poquet, per si la voleu apuntar, o si ja el teniu, doncs escriviu què és. 3, l'endevinalla 3 i el resultat que sigui. Doncs vinga, anem-hi. Tinc a la boca una dentadura, em poso a cantar si les dents em belluguen. Mira, estic pensant que el que faré serà fer una foto i aquestes també, o sigui, amb la foto les passaré pel grup de WhatsApp perquè les aneu responent una a una qui ho sàpiga, d'acord? I al Facebook també. Vinga, anem, la quarta. Diu, el ruc sempre la du. Està ficada al bagul. Jo no l'he tinguda mai, però sempre la tens tu. Vinga, torno a repetir. Aquesta seria l'endevinalla 4. Diu, el ruc sempre la du. Està ficada al bagul. Jo no l'he tinguda mai, però sempre la tens tu. Què serà? Vinga, us dono una pista. Poden ser moltes coses barrejades, vale? Pot ser una cosa, pot ser un animal, pot ser una lletra. Bueno, cada endevinalla té lo seu, vale? Vinga, passo a l'altra part, hi ha més. Anem a l'endevinalla 5. Us la llegeixo. Vinga, aquesta és una miqueta més llarga. Vinga, la 5. Som de família valenta i pel fred no ens espantem. Puix que
a l'estiu ens vestim i a l'hivern ens despullem. La teniu? Vinga, torno a repetir. Som de família valenta i pel fred no ens espantem. Puix que a l'estiu ens vestim i a l'hivern ens despullem. Què serà? Què serà? Txatxan, aquesta és la 5. Vinga, que després us la passo pel WhatsApp. La 6. Espera, que no es veu molt bé. Vinga, aquesta és molt maca, també. La 6 diu: on hi ha rius, però no hi ha aigua. On hi ha ciutats, però no cases. On hi ha boscos, però no hi ha arbres. Què serà? Torno a repetir, l'endevinalla 6 diu: on hi ha rius, però no hi ha aigua. On hi ha ciutats, però no cases. On hi ha boscos, però no hi ha arbres. Què serà? Aquesta és la 6. Vinga, anem per la 7. Vinga, aquesta és més curteta i més fàcil. Crec. Bueno, això depèn, no?, de cadascú. La 7, vinga, diu: si dius el meu nom, desaparec. Qui sóc? Penseu. És més fàcil del que sembla. Si dius el meu nom, desaparec. Qui sóc? Tachan. Vinga, la última. Vinga, a veure aquesta. Diu: t'alegra amb 1000 sons i et parla amb 1000 veus. No cal que la miris, t'acompanya a tot arreu. Què serà això? A veure qui ho sap. Vinga, diu, vinga, aquesta és l'endevinalla 8. T'alegra amb 1000 sons i et parla amb 1000 veus. No cal que la miris, t'acompanya arreu. Bueno, fins aquí les endevinalles. Les tornaré a repetir una vegada més cadascuna, ¿vale? Però després ja les publicaré també, tornaré a publicar-les al WhatsApp, cadascuna, o sigui la una, i donaré l'opció perquè la contesteu, la 2 i així, ¿vale? Doncs vinga, però les torno a repetir, perquè això és de pensar, d'estar-se una estoneta. Vinga, la 1. Pel que porta molta pressa, m'obro i tanco i dono pas. Com que ja t'he dit qui puc ser, crec que m'endevinaràs. Bueno, aquesta era la 1. A veure, la 2. Té braços, coll i punys, i no en té mans, cap ni ulls. Què és? La 3. Diu: tinc a la boca una dentadura, em poso a cantar si les dents em belluguen. Txatxan. Vinga, la 4. El ruc sempre la du. Està ficada al bagul. Jo no l'he tinguda mai, però sempre la tens tu. Aquesta és ben fàcil, Vinga. Una altra, la 5. Són de família valenta i pel fred no ens espantem. Puix que a l'estiu ens vestim i a l'hivern ens despullem. Què és? Vinga. On hi ha rius, però no hi ha aigua. On hi ha ciutats, però no hi ha cases. On hi ha boscos, però no hi ha arbres. Què serà? La 7. Si dius el meu nom, desaparec. Qui sóc? I la última. T'alegra amb 1000 sons i et parla amb 1000 veus. No cal que la miris, t'acompanya a tot arreu. Molt bé, doncs fins aquí les endevinalles. I bueno, espero que us hagin agradat i que doneu voltes, teniu tot el temps que voleu o necessiteu, vale? Per pensar, per investigar, per comentar amb qui voleu,
familiars, el que sigui, ¿vale? I em doneu les respostes quan les tingueu. M'agradaria molt que em donéssiu les respostes, ¿vale? Doncs vinga, anem a un altre exercici diferent. Som-hi!